Benvinguts i benvingudes, tu miris com tu miris. Això és el Rap en Rap, a Ràdio La Vall. Doncs benvinguts i benvingudes un dissabte més, un dissabte menys, ja ho sabeu. Nosaltres seguim aquí, des de Ràdio La Vall, amb un programa més del Rap en Rap. Avui programa edició especial, peixera plena, la zona dels piuets també més plena del que estem acostumats. I és que avui tenim la visita d'en Jeffs, amb el que bé, gaudirem d'una bona horeta perquè puguem opinar sobre la seva música, sobre el que el mou a fer-la, i nosaltres estem encantats de tenir-lo avui aquí juntament amb en Roc, que també ens farà un treball audiovisual que segur que quedarà finíssim. Bon dia a tots. Bon dia. Bon dia, què passa? Bon dia. Sergi, bon dia. Bon dia, bon dia. Doncs bé, com comentàvem, avui hem tingut l'oportunitat de portar en Jeffs aquí als estudis i bé, doncs ens acompanyarà durant tot el programa i acabem d'escoltar el seu últim tema, In the Night, un tema doncs, que ja teníem ganes de portar-lo aquí al programa. I bé, evidentment doncs, estem aquí perquè parli més en Genís que nosaltres, i una de les primeres preguntes que teníem per tu és quins van ser els teus inicis amb el rap, el per què vas començar, què et va motivar a fer-ho. Bé, molt bon dia, gràcies per portar-me aquí i donar aquesta oportunitat d'ensenyar 4 coses i parlar una mica. Bé, suposo que una mica com tothom amb el món del rap, quan vaig començar de jove amb els col·legues a l'hora del pati, fora al carrer, ensenyant-nos el que escrivíem, intentant-ho cantar, buscant bases, passant-ho bé. Al bosc de la Coma hi havia bon rap. I res, al final es queda i dura. Perquè per qui no el conegui, ell és en Genís Fàbrega i és un raper d'aquí de la Garrotxa al qual també li agrada pintar, també li agrada fer skate. Vull dir que no és només el rap, no? Segurament també sempre t'ha interessat una mica tot el que és el hip-hop i tot el que va més enllà de la música, no? Exacte, ara potser està la cosa una mica més desconnectada, però jo crec que tots els que en el seu moment, quan érem petits, ens va molar aquesta cosa del rap i el hip-hop, encara formava una mica part d'aquesta cultura que tot anava una mica llaçat, no? La pintura, la música, sortir, passar-s'ho bé, anar una mica de festa, no sé. I sí, evidentment m'agrada el rap per tot el que comporta, no? Una mica aquest estil de vida, de pues, sortir al carrer, passar-s'ho bé, agafar l'skate, agafar la bici, anar amb els col·legues, ensenyar-se la lletra que t'has escrit o el grafiti que t'has fet o jo què sé. Sí, una forma de vida, no, al final? Exacte. Sí, perquè tot aquest tema d'ensenyar-se les lletres, de cantar-les i tal, tot anava enfocat a ensenyar lletres que havíeu escrit o també hi havia improvisació, també hi havia una mica com funcionava aquest món? El tema de la improvisació a mi sempre m'ha costat molt perquè potser és per com soc jo, em penso molt les coses i escriure ja em costa bastant i llavors no se m'ha donat mai bé improvisar i no ho he fet mai, però sí que és cert que els meus col·legues ho feien. Jo sempre a més he sent més tímid i quan els meus col·legues improvisaven jo encara estava començant a ensenyar els temes que em feien. Les lletres. No se m'ha donat mai bé improvisar. Bueno, En som 2, I 3. i 3. Sí, sí. Exacte. Tu, Marc, i sembla bé, abans de continuar parlant amb en Genís, posem alguna novetat d'aquesta setmana, que n'hi ha hagut unes quantes, i res, així, també escoltem una mica de música i anem escalfant l'ambient. Doncs, si us sembla, us porto Juancho Marqués, Cruz Cafoner i Nercat, i el tema Berlín, que forma part de la Winter Series que està traient Juancho Marqués, que sempre tenim ganes de fer-lo sonar aquí. Sí, pot ser. Doncs tornem una mica a situar-nos aquí a Ràdio La Vall. Tanquem el radi d'actuació del Rap en Rap en lloc de fer-ho de cares internacionalment o de cares a Espanya anem a lo garrotxí. Exacte, no? perquè a lo comarcal. Exacte, en Jeffs és d'aquí Olot, d'aquí a la Garrotxa. I ja que estàvem comentant novetats, ens agradaria saber una mica
últimament què escoltes o què t'ha cridat l'atenció del panorama, ja sigui català, estatal o internacional? Jo la veritat és que escolto bastant de tot i va molt lligat amb l'estat d'ànim. No ha de ser rap, vull dir. Puc passar-me un matí escoltant rumba o les Gertrudis o algo super com ara Nick Cave, que és molt ambiental també i molt fosc, perquè suposo que com que també faig rap i tal, ara he caigut en una mena de... que quan escolto rap hòstia, estic mirant allà amb què fan, com ho fan, què diuen, no? I llavors, hòstia, també m'agrada escoltar música per desconnectar i no escolto molt de rap per... Estàs en el punt de que estàs deixant de gaudir d'escoltar rap perquè estàs analitzant contínuament? No diria tant, però com que m'agrada escapar-me de les altres merdes quan escolto música, quan escolto rap ho faig amb uns altres ulls. Ho escoltes diferent, no? Sí. Sí, això és una cosa que a vegades també em plantejo, que això de tanta informació, tanta música i tal... No, digues. Elane, Hipermetofia, no me'n recordo exactament. Sí, la van posar, de fet. La van posar la setmana passada, potser. Té massa. A mi també em va agradar molt aquest. Elane està pujant fort, i té un estil i un flow molt guapos. Continuem una mica amb les preguntes que et volíem fer. La majoria dels teus temes, pel que sabem, i ens ho confirma, si vols els graves tu, no? Sí, exacte. A casa o on? Sí, a casa, exactament. Bé, de fet vaig començar a anar a Banyoles a la barberia amb un tio que es diu Miguel, supertrempat, fenomenal, i ell tenia un mini estudi allà també i és productor i anava amb ell i fèiem coses. Ara estic molt a Barcelona i he anat invertint una mica en cosetes, un ordinador, una targeta de so, un micro i a poc estic aprenent a fer-ho i ho faig tot a casa. La veritat és que sí, m'ho faig tot jo. Et dona més llibertat poder-ho fer tu a casa sense dependre de ningú més? Sí, és veritat, però també t'has de pensar en més les coses. A vegades si m'he posat a gravar algun tema que no el tinc molt clar i acaba sent una cosa completament diferent. Clar. Que això sí que quan t'ho fa una altra persona sí que et té més en compte aquestes coses, no? De dir, vale, té aquesta idea i mantenim-la. I no et beneficia el fet de posar-te a gravar i que de cop la teva idea hagi canviat completament? Sí, i tant, Al final és aquesta... És més a nivell de hòstia, vull fer això. Ho has de tenir super clar perquè et trobaràs 1000 obstacles i has de tenir molt clara la idea que vols perseguir. Però a mi m'agrada perdre'm i trobar coses i... Sí, al final. I continuant una mica amb aquesta pregunta, has pensat en professionalitzar-te més? En el sentit de gravar en un estudi, invertir-hi més? De moment no, perquè... Estàs còmode? Com estàs? De moment no, perquè estic còmode i perquè tot el que faig encara no, com dius, tampoc ho considero tan professional. És més el que a mi m'agrada fer, com ara quan puc pintar un quadre i el comparteixo per on sigui, doncs una mica de la mateixa manera, no? Jo faig coses i les comparteixo. Si en algun moment passa a ser alguna que, jo què sé, que hi ha més públic o el que sigui, o necessita estar més ben fet, doncs llavors ja m'ho pensaré. Però potser tindries por de perdre autenticitat, no? Poder també, és una cosa que em fa ser més meva, sí. Canviant una mica de tema, com hem dit, a part de rapejar, t'agrada pintar, t'agrada cantar. Sí, la següent pregunta és quina relació creus que hi ha entre, si n'hi ha, entre els audiovisuals, la pintura, el rap? En el teu cas, En el meu cas. Intenta relacionar-ho pel que hem vist. Sí, bueno, jo vaig estudiar Belles Arts també i una mica l'acte creatiu per mi és un acte de reflexió també. I llavors quan pinto, quan escric, sempre ho faig intentant treure'n alguna cosa per mi, o sigui, un benefici personal. Llavors, clar, què passa? Que la pintura, la música i l'escriptura són diferents camins i a vegades un et serveix per trobar més una sèrie d'emocions i l'altre unes altres i això sí que ara vaig notant més la diferència. Sí, però al final em serveix tot per desafogar-me. Vull dir, no ho trobo tan diferent una pintura d'una cançó en aquest sentit. I al final potser si tot ho fas de cares a desfogar-te, potser totes les emocions, tot i que siguin diferents, acaben quadrant en algun lloc. Exacte. És sí. Això, després veus els audiovisuals, escoltes la música que sona quadra. I dius... Té sentit, bueno, com sí, quan em passa això dic, hòstia, veus, ho has fet bé, encara que podria estar millor, quan em passa això, que sí, que veus un quadre i dius, hòstia, aquesta idea també està en aquella cançó, i en treus alguna cosa,
pues això és el meu objectiu una mica, no? És que de fet crec que és molt interessant, no? Aquest univers propi que estàs creant, crec que, ostres, està molt bé. El que també el que et volíem comentar una mica també és el teu procés de creació, potser més centrat aquí sí en el que és rap, però si vols parlar de pintura o d'alguna altra cosa, endavant. Ok. Escric cada dia. Molt bé. Cosetes, a vegades és una paraula, a vegades és una frase, a vegades és un tema, depèn. O a vegades és un discurs. Però cada dia escric i llavors és una cosa molt de no pensar gaire. Vaig fent i com qui recull pedres del carrer i les separa de blanques i negres, m'explico? O sigui, jo vaig escrivint coses i les vaig seleccionant. I llavors el dia que dic, va, avui em fotré, allà si faig una base, perquè ara estic començant, de moment no n'he fet. Ostres. Llavors ja m'ho penso més, saps? Ja vaig estructurant i tal, però d'entrada és una cosa molt... gairebé sense sentit, jo vaig fent. El que et passa durant el dia a dia ho apuntes, ho guardes. Exacte, no? I després ja si de casa guardes les pedres a la butxaca i quan arribes a casa, no? Exacte. Les mires i les separes, sí. Exacte, sí. És interessant. I de cara a això que dius que escrius cada dia, procés d'escriptura de les cançons, ets molt de rebuscar molt la lletra, que quadri, que aquesta frase digui el que vull dir, o és més un... si el sentit del tema en general quadra més o menys les frases, no m'importa que aquesta frase sigui... Quin és el procés d'escriptura en general en quant a cançons? Abans era molt més simple, el que escrivia i per tant era allò que m'havia sortit i era allò el que es quedava, i ara cada vegada més intento perfeccionar això. Si he escrit una cosa i sé per què ho he escrit i me la llegeixo 2 vegades i en veig 2 coses diferents, intento canviar-ho perquè s'apropi més a el que jo havia pensat. Ara vaig més així, quan he escrit alguna cosa m'ho torno a llegir, si puc canviar alguna paraula que l'ajudi, la canvio. Abans no, abans era el que feia ho feia. El que sortia, sí. Molt bé, per situar-nos una mica hem començat escoltant In The Night, que és un inèdit d'en Jeeves, sí, que com molt bé diu està molt actiu. Sí, el 2019 va penjar Mixed Media, un EP format per 8 temes i una intro, sí, i aquest 2020 ens ha regalat, podríem dir, Quart Minvant, no? Que és un petit EP també format per 4 temes. Exacte, sí. Això és l'últim que has tret. De fet, teníem pensat ara posar un tema de Quart Minvant, el tema és Casa Mental, i després si vols el comentem una mica perquè és un tema que ens va agradar especialment. Guai. Casa Mental d'en Jeeves, que avui el tenim aquí al Rap and Rap. I una pregunta relacionada una mica amb això. Fas rap, considerem que fas rap, però també t'agrada cantar, no? I t'agrada provar amb estils diferents. Et veus tocant en banda? T'agradaria provar altres gèneres? De moment no, ho veig molt complicat. Com que pintar també és una cosa molt solitària i ho englobo una mica dintre el mateix sac de tot el que faig, una banda sempre implica més gent, que estaria de puta mare, però vull dir, de per ara no. I quan canto i faig coses així més experimentals és perquè m'ho he trobat també, tampoc és que... Home, però entones bastant millor que d'altres. Sí, però vull dir, tampoc no seria la intenció, posar-me a cantar. És més elements que he trobat per donar-li també més coses a les cançons que faig, no? Però sí, m'agrada. Sí. Parlant una mica més del contingut dels temes, per exemple, a In The Night tens una frase que és: addictes d'una vida lluny de l'arbre. I la meva pregunta és, creus que hem perdut una mica com a societat aquesta connexió amb la natura, que de fet és un dels temes que reivindiques, crec, en les teves cançons? Sí, sovint parlo de la terra, no? O de la mare, a vegades quan parlo de la mare també parlo de la terra. Sí, jo crec que s'ha perdut i molt. I el lloro jo també, però... Suposo que ara que estàs a Barcelona ho vius més, no, també? Clar, estant en una ciutat això ho notes molt, tot el que és en el súper, el menjar o al carrer, els parcs. Aquí tenim muntanyes, allà hi ha parcs i són una merda. Sí, tant. La gent. Sí, a les 8 del matí al metro tothom mirant el mòbil trist, corrents, no? Ai, que faig tard, no sé què. Són coses molt superflues, però que al final dius, hòstia, visquessin en una vall, amb la casa, anessin a peu a la feina,
i es parlessin amb el veí i anessin a dinar cada dia allà amb ell i jo què sé, i anessin al menjar que tenen a l'hort, per dir-ho d'alguna manera així ràpid, Canviar la filosofia. Hòstia, seria molt diferent, sí. Sí, de fet nosaltres, que tots ens ha passat més o menys, crec que quan vivim a fora ho valorem més, no?, el que tenim aquí. Exacte. Sí, és inevitable, Jo crec que a tots ens passa que quan sortim del niu aprenem a valorar el que teníem abans i tots acabem tornant cap a casa, tard o d'hora. Que això no vol dir que, per exemple, a mi m'agrada estar a Barcelona ara mateix. Clar. Una cosa no treu l'altra, però sí que és veritat que valores més algunes coses que allà no tens, no? Segurament. I jo crec que ja no és només la connexió amb la natura, sinó també crec que un exemple que has posat tu, Joan, que és el metro, que jo trobo que és, de les coses que m'han xocat més d'anar a Barcelona. Si ho analitzes fredament, jo últimament ho faig, entrar a un metro i trobar-te centenars de persones i ni dirigir-te una mirada ni un somriure és la cosa més freda del món, molt trist, Sí, milions de persones i tothom sol, Marc. Al metro. Canviant de tema, no?, perquè va bastant relacionat. En el rap en català ha sorgit, podríem dir, una etiqueta o una mena de subgènere, que és el rap de la terra, una etiqueta que, pel que nosaltres sabem, la va popularitzar el senyor Oca, i parla d'això que estàvem comentant ara, no?, de la relació entre el rap, la música i la terra, en aquest cas segurament identificada amb Catalunya, amb el poble, amb el que sigui. Et sents identificat amb aquesta etiqueta que més d'una vegada hem vist que utilitzaves? Sí, amb l'etiqueta sí. Tampoc m'agrada gaire la idea de designar-ho com una etiqueta. Jo ara estic intentant donar pes a una altra etiqueta, que és rap de muntanya. Rap de muntanya. Jeff fa rap de muntanya, no? Deixem-ho aquí. Et podem preguntar, sense que et posis en cap compromís ni volent-hi posar, què t'esperaves del projecte quan va arribar a les orelles que s'estava muntant alguna cosa? No, m'esperava bastant el que va sortir, però m'esperava més gent nova, potser, i alguna veu femenina més, que n'hi ha moltes i n'hi havia molt poquetes. També... Jo, quan m'ho van dir, vaig entendre com una cosa per donar a conèixer gent, no? I molts del que van participar ja és gent que ja té el seu públic, no? I potser era una ajuda que tampoc no... Bueno, al final jo crec que també està bé que hi hagin crítiques, no? Bueno, per anar millorant, evidentment, tots aquí agraïm que es fes, però són comentaris en el sentit de mira, es podria haver fet això millor i va ser la primera vegada, segur que en vindrà moltes més, per tant... Jo crec que, reflexió personal és que la iniciativa sí que és aquesta, de que sigui un escenari o un lloc on la gent es pugui fer visible, però que sí que potser s'havia d'intentar assegurar el primer tret i intentar agafar artistes ja una mica consolidats, que t'ajudin a donar renom al projecte i a partir d'aquí poder anar fent noves apostes. I segurament anar més aviat per aquí. Exacte. I ho van fer bé. Vull dir, jo confio en que tingui continuïtat i que pot ser una cosa que ens benefici una mica a tots, i no només als cantants, que això a vegades ho diem, sinó també a gent com per exemple nosaltres que estem intentant fer les coses diferents sense fer música, o els productors, però que tots anem a una mateixa direcció. Perquè hem parlat que tu gravaves els teus temes, però tema produccions, o normalment agafes bases d'internet o tens algun productor que t'agrada especialment? Sí, o sigui, no tinc ningú en especial. Bueno, poder últimament les de Quart Min Band, per exemple, són totes d'un mateix tio i són comprades. Jo vaig parlar amb ell, o sigui, abans sí que era més de robar bases, no? Que és el que s'ha fet sempre també en el rap, d'anar a internet i la que més em moli, menys likes i sigui lliure, te la baixes i punto, no? I a pelo, tal qual. Bueno, al final... I ara m'agrada més, si m'agrada aquesta base, parlar amb el tio i dir-li ei, això que fas em mola, no? I arribar a un tracte o alguna cosa. Jo crec que està molt bé això, perquè si no al final és com una mica fred, no? L'intercanvi aquest de... Hem parlat de l'escena una mica aquí a Catalunya. També ens agradaria que ens comentessis una mica com veus l'escena a Espanya i a nivell internacional, si vols. Jo crec que en general la música està en un moment d'extrems, no? Vull dir, hi ha de tot i això va molt bé per la gent, sobretot com nosaltres, que fem música i tampoc som uns mandamasses, i per això ens permet estar allà i fer lo nostre i que la gent ho escolti una miqueta i tal, que per això està de puta mare. Però per altra banda, llavors hi ha molta gent que també es veu perjudicada per tot això, no? Perquè hi ha molta música, hi ha moltes plataformes,
però lloro, jo crec que això també és positiu. És difícil trobar que cada artista trobi el seu lloc, no? En aquest món tan globalitzat, suposo. Exacte, però això també després facilita que, per exemple, en el rap hagin sortit la tira de coses noves, la tira de penya que fa coses especials i molt seves, i en Espanya hi ha la tira de coses. Vull dir, Bejo fa una cosa també super particular, super seva, el de la Ossa també. Segurament n'hi ha que s'han donat a conèixer gràcies a això, no? A internet, vull dir, penjant un vídeo des de casa seva, que això al final, la música és més democràtica en aquest sentit i crec que... Sí, jo crec que precisament en el rap la penya que està triomfant ara és gràcies a això, haver penjat alguna que hagi molat molt i a partir d'aquí cap amunt. La setmana passada vam fer una mica de debat sobre un terme que també és una mica polèmic, no? Com el terme rap en català, rap en català, perdó. Música urbana. I el terme és música urbana. Què et diu aquest terme? Què en penses? No m'hi he ficat massa perquè tampoc no m'agraden massa aquestes controvèrsies, però potser sí que a vegades dona la sensació que es diu música urbana tot allò que no se sap qualificar, no? O que d'alguna manera queda fora o queda dins. Vull dir, és una etiqueta molt buida de sentit, no? No té cap sentit. Música urbana en el seu moment, als anys 70 podia ser, no? Tot el que sonava al carrer i tot el que remixejaven amb els discos a les festes. Però ara no té gaire sentit dir-ne música urbana, perquè és música que ho foten a la discoteca, m'explico? Ja, exacte. Sí, de fet és una mica el que vam dir l'altre dia, no? Tu i jo, Cali, que és una etiqueta que no sé, jo crec que el resum englobar moltes coses és etiqueta obsoleta totalment, és el que comentava en Genís, sí que uns anys enrere encaixava potser amb la forma que es tenia d'escoltar aquesta música, però a hores d'ara jo crec que ja s'haurien de buscar coses noves, però de fet ho vam comentar a l'Instagram del programa i la majoria de comentaris anaven en el sentit que si és la música popular perquè no se n'hi pot dir pop, no? Cada vegada sona més pop, també és veritat. Sí. Vull dir, sí, però després també et passarà el mateix que si li dius pop et sortiran els 4 de sempre que rajaran de que diguis pop i els hi molava més urbana. Sí. Bueno, no sé, són temes per comentar i al final... Això ja està, no? Això era una que volia preguntar, és calcules les publicacions dels temes o igual que quan com comentaves que escrius doncs una mica quan et surt el que et surt teus els temes de la mateixa manera? Ara potser sí, perquè he vist que sobretot a les xarxes que ara funcionen a tope. Val. És més, ara he intentat baixar el ritme de dir fes-ho només quan t'agrada i només quan creguis que ho has aconseguit ho comparteixes, perquè abans poder ser que hi havia... Sí, però va costar l'equilibri en aquest món tan... Abans podia ser que en algun moment més de hòstia, he de ficar alguna cosa, tinc això i ho fico. Ja. I ara això sí que no. Bueno, si us sembla anem a escoltar una mica del que ens ofereix Jeffs, anem a escoltar Bola, si us sembla bé. Em sembla bé. Doncs som-hi. Volem. Continuem amb un tema de rap en català que ens proposen Jeffs, que li hem demanat que ens faci unes propostes. Això és No apte d'adversaris, un clàssic del rap en català. Has retingut cada cara com una Polaroid. Ara ho dèiem, no?, que ens agradaria que tornessin adversaris. Oh, i tant. Per escoltar temes com aquests. Són els primers referents. Els primers referents, català, com a mínim. I de moment encara no han caigut, Exacte, no, o sigui... En quant a qualitat musical... De rap català, o sigui... Ara hi ha molta cosa de rap, i de rap en català també, no? Però de rap en català, sigui que puguis dir de veritat, i amb la paraula i amb la boca plena, hòstia, adversaris... Sí, vull dir, normalment es compara això, la música actual en comparació amb la d'abans, que a gustos colors, però sí que tothom diu... Com que s'ha millorat tema... Bueno, no. De so, potser, no? Sí, de so i tal, però em refereixo que per molt que siguin uns clàssics i així, crec que segueixen escrivint d'una manera molt actual. Sí, jo crec que sonen actual. Ja en el seu moment... Sí, no sonen a rap d'aquell típic d'Espanya de fa no sé quants anys, que ara sona malament i abans ens mudava. És una cosa molt... Jo crec que tenen una forma d'interpel·lar la persona que està escoltant
que l'igual ara de forma moderna es pot traduir en fum un porro, en balla aquí, no sé què, i en canvi ells tenen com aquesta forma de compartir el que ells veuen i explicar-ho d'una manera que tu et fa sentir que ho entens i tal, sense parlar-te de coses vanes, saps? O sigui, t'està parlant del que veu pel carrer i, ostres, però t'ho explica guai, t'explica bé. amb bones lletres, no? Sí, I amb bones referències. Exacte. I a part, jo no sé si heu tingut mai l'oportunitat de veure un directe d'adversaris, però era una brutalitat. Hòstia, sí, que Olot. Quan a Olot, com es diu? El Núria, no? El Núria, tio. Sí. Amb Astrio. Sí, exacte. Vaig flipar. O sigui, jo anava perquè m'encantaven adversaris, però bueno, anaves al bolo. I, buah, però brutal, l'energia que transmetien i tot. O sigui, és això, són referents d'aquests que no és com Nats, Viradors de Verso, que tothom ha escoltat en el seu moment, que dius, vale, que en aquella època de puta mare, però és que ara els escolto, tio, i jo avui quan he vist que estava el tema de no apte a la llista, he dit, vamos, sonarà no apte, saps? Sí, és que jo l'altre dia, quan em va demanar això també, us tinc bastant present, no? Però em va venir com el flash i dic, hòstia, oi tant? Clar. No, de fet, algun dia estaria bé fer algun especial o alguna... Bueno, des d'aquí, si ens escolten, que tornin, que ens agradaria. Oh, i tant. I aquest era un dels referents que ens havies portat, i com dèiem, jo crec que Adversaris mai passarà, o sigui, mai passarà de moda, es mantindran sempre a les nostres memòries, i un altre grup que també ens has portat de referent, que és Big Menú, que també crec que és una elecció brutal. Anem a escoltar el tema i després el comentem. Això és Guava. Som. Ho intentaré. No sé de qui desconfiar més, si en Cali o d'en Joan. Tau, no? però no, en sèrio, us convidem a que hi aneu i que gaudiu del rap de Girona, que també doncs, té una salut de ferro. Oh, i tant, hi ha molt bon rap a Girona. Exacte. Parlant de bon rap de Girona, ens despedim d'en Jeffs amb un tema que ja deu tenir un temps, no?, juntament amb en Haas. Sí, ja tenia un parell d'anys, sí. Aquest tema és Som Energia, si vols dir alguna coseta per despedir-te. Moltes gràcies per haver-me fet venir aquí i poder explicar 4 coses i hagueu posat 4 cançons meves, que això em mola molt, de veritat. I bueno, ara que poses aquest tema, jo no estic sol, jo vaig fent cosetes també amb en Haas, que amb en Jamsona i cosetes que, sobretot en directes, és quan es meu més, però com que en fem pocs, però bueno, que també hi són, i moltes gràcies, tios. A tu, de Doncs bé, veritat. exacte, el plaer és nostre, i nosaltres ens despedim, ens veiem la setmana vinent. Comentar que en Joan va fer una entrevista amb en Xavi Mata, que ja veurà... Exclusiva? Sí, però ja parlem. Vinga, adeu. Bon cap de setmana, adeu a tothom, merci. Adeu. Bona setmana.